La pelota de Dani Parejo, a la dreta espera Martín Montoya, va Martín Montoya sobre la línea de Calç, venía ahí per a interior rebre Carlos Soler, però ha tocat per a Parejo per a Condovia per a Soler, este novament per a Condovia se'n va del primer, a punt de perdre, bé, se fa novament amb la pilota, la servís en l'esquerra per a Gallà, a veure si la pot parar bé Gallà, la para Gallà, li donarà Toni Lato, se pega la volta a Gallà, la deixa pega Lato a l'interior de l'àrea, la centra Lato, gol, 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 del Valencia. ¡Qué gran eres, nano! Marca el chino, marca Carlos Soler. Gol del Valencia patrocinat per Ferto, concessionari oficial Peugeot en Torrent i Silla. Extraordinària la jugada, Gallà Lato que la posa, novament per a Gallà que centra, arribant entre línies Carlos Soler, desvia sobre l'eixida de Keylor Navas, raseta, la pilota va a dormir al fons de la porteria de Keylor Navas, empata el València en el minut 18, no després de que marcara el Real Madrid, empata Carlos Soler, Real Madrid 1, València, Carlos Soler 1.